El ple del mes de novembre també ha aprovat una moció presentada per tots els grups municipals i el regidor no adscrit, Roger Pons, en rebuig al canvi de canal de la televisió digital terrestre. La Secretaria d'Estat de Telecomunicacions ha demanat a algunes televisions que efectuin un canvi de canal per tal de modificar l'espai radioelèctric. Aquest és el cas d'ETB. Les emissores, concretament, de televisió, doncs on hi cabria ETB, eh? I si no recordo malament, el punt avui és una d'elles, i dins d'aquest multiplex doncs podrien encabir-se. Jo crec que això depèn de la Generalitat, perquè el concessionari d'aquest multiplex és la Generalitat. Bueno, això... Jo no sóc massa experta ni amb el tema de les antenes, ni les freqüències, ni tot això. La Pilar, amb una comissió, l'alcaldessa, ens va fer 5 cèntims de les freqüències. No acabo d'entendre el tecnicisme. L'únic que vaig entendre és que la televisió d'Esplugues necessitava el suport dels grups polítics per fer aquesta moció, i aquí hem estat. No? Tornem a subratllar aquesta crida als empresaris, com els d'Esplugues Televisió, que si tenen algun problema o se senten afectats per alguna decisió poc afinada, sigui del govern de la Generalitat o del govern d'Espanya, que ens ho facin saber, que nosaltres ens farem ressò, com ha estat el cas en aquest punt. I per tant entenem que el que hem de fer és defensar-la en tota la fermesa, perquè aguanti també doncs, la freqüència on està i no es trobi amb la incomoditat de cada 2 per 3 canviar de freqüència, que és el que passaria. Entenem que ens cal, com es pluguin i es pluguin, doncs, defensar-la. I per tant, en aquest sentit, el que calia era que la ciutat donés suport i a més doncs, emplaçar també que la resta de municipis on es veu es Llobregat Televisió doncs, també aprovi mocions, i fins i tot també doncs, he demanat que l'alcaldia doncs, també prengués cartes en l'assumpte i que no ens quedem només amb una declaració purament en un paper, no? I que per tant doncs, seguim almenys entre tots aquesta qüestió. El ple ha traslladat el suport del consistori a la Secretaria d'Estat de Telecomunicacions mitjançant un escrit a la Direcció General de Mitjans de Comunicació de la Generalitat.